humans, ja tornem a ser aquí per ajudar-vos amb els nostres coneixements galàctics a que sigueu més feliços i una miqueta més savis. Com sabeu, tot just ha arribat l'estiu i a Eternàlia acabem de fer la valoració del curs per veure si heu sabut treure profit dels nostres ensenyaments. Cal dir que aquesta tasca, que en altres planetes és bufar i fer ampolles, en el vostre cas arriba a ser un problema de Déu-n'hi-do. A veure, humans, què us passa? Què us preocupa? Hi ha planetes amb pitjors condicions que la Terra i us estan avançant a passos gegantins. I vosaltres continueu fent el paperina. No us interessa la cultura? Mireu, a hores d'ara ja us podem avançar, així com per fer boca, que els vostres coneixements continuen sent tan esquifits com quan vau començar el curs. És a dir, que no heu avançat gaire. La pobra Olívia es fa creus del vostre escàs progrés. Què dius, Olívia? Sí, curs de gambals. Un cop valorat els resultats, ràpidament s'han encès les alarmes i ens hem reunit d'urgència amb la Conselleria de Casos Perduts per mirar de remetre la penosa situació. Us hem de dir que la pobra consellera, la senyora imperdible, encara no s'ha refet de l'ensurt. Però, com que a Eternàlia no volem deixar ningú a l'estacada, tenim una bona notícia per a vosaltres. Hem decidit donar-vos una segona oportunitat. I a veure si l'aprofiteu, punyeters, que us esteu quedant tan a la cua que aviat desapareixereu com a civilització. És un consell del Departament de Cultura Avançada d'Eternàlia. I ja per acabar, estimats humans, sabem que ara venen les vacances i heu de descansar. Què dius, Olívia? De què estan cansats? Bé, que tingueu un bon estiu i, si podeu, repasseu una mica les lliçons que us hem donat durant aquest curs. Nosaltres tornarem al curs vinent amb noves idees avançades per ajudar-vos a passar al següent nivell de civilització. I ara llegiré un correu que ens l'envia un tal el col·lega del meu avi i pregunta si ha de plegar veles. Estimat col·lega del meu avi, això mai. Segueix navegant. Des d'Eternàlia il·luminarem el teu camí perquè puguis arribar al port de la saviesa. Continua, continua. Visca Catalunya, visca el català. Són els cosmonàutics d'Eternàlia que ens han ofert un fragment del meu avi. Gràcies. I això és tot, humans. Ja sabeu que podeu enviar els vostres suggeriments i preguntes a plademillores@eternalia.etl. Teresa Barba, Eternàlia. Eternàlia.